I s'acosta al Carnaval i la majoria deixa la disfressa per a l'últim moment. Però a Vinaròs hi ha qui s'ho pren molt seriosament. Hem trobat una parella de germans que arriben a invertir fins a 9 mesos per a fer-se les disfresses. Ara veuran el resultat. Atenció al fos d'armari tan poc convencional d'estos dos germans. La nostra mare ens comprava sempre algun còmic teatre de superherois i a partir de 4 papers i 4 cartons ens comencem a disfressar. Fa anys que sorprenen en el Carnestoltes de Vinaròs amb les seues disfresses. Vam decidir sortir a la cabalgata dels xiquets perquè vam dir, ostres, són trajes que a ells els poden agradar. Les fan a partir de fotos i tutorials d'internet i són 100% casolanes. Com estrella de gimnasio, pintem en esmalt sintètic i dona aquesta apariencia així metàl·lica que queda superguapo. Los gadgets igual que els de la pel·lícula. 9 mesos van tardar a fer aquestes disfresses de Transformers o convertir-se en els dinosaures més astuts del planeta. Els encanta vestir-se literalment com els seus personatges de ficció favorits. Tot ho fem al comedor de casa, mentre mires la tele, un retalla, l'altre dibuixa. Disfresses tan ben fetes per les quals inclús explouen les ofertes de treball. De Hasbro, de Paramount, de Sony. Encara que del que realment gaudixen és tornar a lluir disfressa en el Carnestoltes.